I és moment de parlar de gastronomia i del saber fer bé en la cuina. I per això tenim a Víctor Basset, ell és cap de cuina de Saló La Fa Molt bona esplada. Bona bueno, esplada. Bueno, 27 anys eh, que té el 27, saló. 27 anys d'història, sí. Com s'aconsegueix que un saló tingui 27 anys? Bé, bueno, doncs pues, adaptant-se als temps. Adaptant-se als temps. Jo fa menys anys que estic incorporat en l'equip. Eh, fa 4, 5 anys exactament, el saló té 27 anys. I és bueno, que s'aconsegueix així, adaptant-se als temps, eh, sabent oferint una, pues, una bona oferta, una oferta adaptada als temps, i bé, bueno, passant moltes dificultats també. Uh -huh. Renovant-se, no? Sempre adaptant-se. Renovant-se, sí. els eh, pues, bueno, propietaris eh, sempre han estat per la labor d'estar de, de superactualitzats i de, de rodejar-se de gent professional eh, per a poder pues, donar un, una oferta pues, al nivell de, de, lo, de les exigències dels clients que demanen avui en dia. Per que la gent que no ho coneix, on està ubicat eh, Saló de la Font? Perquè crec que té una ubicació especial. Sí, eh, tenim la sort d'estar ubicats, en, bueno, estem en el municipi de Tavernes de la Vall Digna, però estem ubicats entre el, entre el que és el municipi, el que és el poble i la platja. Uh -huh. Entonces, des dels nostres jardins es respira la brisa del mar. Eh, i estem en un entorn eh, que si mires per cap a un costat tens el vall, uh -huh. el vall de la Vall Digna, de muntanyes, i si mires per un altre veus el mar des d'allí. És que acompanya que... també la natura, el paisatge... Sí, sí, de fet tenim un, un jardí, tenim dues zones ajardinaes, una és el, el que nosaltres anomenem el jardí i l'altra la terrassa-jardí, uh -huh. que, que és molt més àmplia però no té tant de jardí com, com l'altra zona. I les dues tenen una vegetació molt especial, estan equipades amb carpes i doncs, mobiliari des que es porta ara, chill out, i la veritat és que estan molt ben preparats per a qualsevol event. Quin tipus de servei oferiu a dia a dia? Bé, bueno, doncs pues nosaltres oferim un servei eh, molt especial, per dir-ho d'alguna forma, no? perquè eh, per sort tenim un equip molt professional, ens eh, avala 27 anys de, de trajectòria, i el que podem oferir és un servei eh, molt personalitzat. No? Eh, ja hem fet quasi de tot en 27 <laughs> anys, llavors tenim eh, pues a les nostres esquenes molta experiència. Entonces, eh, des de menús tematitzats, eh, a, no sé, eh qualsevol cosa que vulguin, pues un Photoshop especial, o un tablao flamenco en en un moment determinat en la cerimònia, un un coro rociero, qualsevol cosa, eh podem adaptar-nos als gustos del client, es pot fer de tot. Però sense igual mínim detall el que vos està demanant el client, no? Per exemple, una sí. boda, al mínim detall el que ells volen. Exacte. De fet, tenim diversos tipus de menú. Nosaltres, un dels punts forts és el, eh, pues el còctel d'entrada. Uh -huh. eh, I nosaltres tenim pues, varios, varies temàtiques. No? Tenim un que està molt, molt xulo, molt, molt original, molt de la nostra terra, que és un còctel valencià. No? Està el vi d'honor eh, valencià i està pues, l'habitual. No? Uh -huh. I el valencià pues, tenim un grup de, de saetes, de cantants saetes, tenim un, eh és un còctel molt específic de els pues, eh, pues, es canapès estan tematitzats pues per exemple en espencat valencià, en eh, capellà torreta la flama, eh un arròs de de coliflor i de Baejo en carabassa, coses molt valencianes que acompanyen pues, la música típica valenciana i pues eh, crea un ambient molt especial, és que és en en un ambient pues això, molt valencià, molt de temàtica valenciana. I qui diu això, doncs, pues, diu altres. Si vol un, o un, un coro rociero, per exemple, doncs pues es munta allà un tablau flamenco, un, uns cantants, i es tematitza tot el tema del càtering. I bé, bueno, és una cosa diferent. Tenim l'espai que és meravellós, tenim aquesta tematització de tot allò doncs, en música, en, en tota l'ambientació, però suposa que com a cap de cuina cuidarem molt, molt, molt els productes que siguin frescos i especials, no? Sí, nosaltres tenim la sort que doncs, bueno, en Edens eh, es treballa en l'avantatge que tu ja saps què ha demanat el client, no? Uh -huh. I ja saps quin producte vol i ja saps quin plat vol. Llavors, sí, som molt exigents en el producte perquè, bueno, eh, Wiki fa un event d'aquest tipus, demana molt. No? És un dia molt especial per a ells i per als seus familiars i per a tots els convidats i bueno, s'ha de ser molt exigent, ja que arribar a aquest nivell. I nosaltres pues, som molt exigents en el producte, tant en l'elaboració com presentació dels plats, perquè som conscients de que és un dia molt especial. Estem ara en època de presentacions, de proclamacions de falles, uh -huh. d'eixes falleres majors que van a començar el seu regnat, el 2017. Uh -huh. També crec que feu actes per a d'elles. Sí, nosaltres tenim un tipus de col·laboració especial en les falles, eh, fem uns preus molt especials per a d'ells, per a que puguen celebrar aquestes proclamacions en, nostres, en les nostres instal·lacions, ja que són, estan molt indicades doncs per eh per capacitat i per eh, i no? l'entorn és eh, molt molt bonic per a dells i bueno, com dia eh fem un un chocotet esforç, eh, arribem a uns preus eh pues prou mòdics per a per a ells i per a l'event. I, de fet, eh, preparem uns menús especials, o sigui, sea, eh, tenim el detall de preparar uns menús especials per a ells, com pot ser un menú temàtic, un menú de, de ruta d'etapes que vam fer un any, i, en fi, ens adaptem i ens portem prou bé les falles. Quin exemple podries donar-nos perquè la gent sàpiga aquesta adaptació? Eh, bé, bueno, doncs eh, puc donar l'exemple del primer any que vaig, vaig eh, estar en el saló, vam fer un menú tematitzat per a falles, i bueno, el vam tematitzar en actes falleros, no? En el que és la presentació de la Bert, de la, eh, la presentació, l'ofrena de, de flors, de flors. Uh -huh. en el que és eh, la xocolata i, bueno, pues, la, per posar dos exemples uh -huh. ràpids, eh, la, la presentació de les flors, l'ofrena la, la de les flors, van crear pues, una ensalà en la que duia uns ramillers de flors i, bueno, li vam dir l'ensalà de l'ofrena. I després eh, el postre, que va ser bunyols i, i de carabassa amb xocolata, com no, però vam fer un xocotet fondant de, de carabassa i anava acompanyat en una jarreta en una salsa de xocolata. bueno, són pues coses pinzellades d'autor, no? de cuina d'autor, eh, pues, tematitzat en aquest cas per a les falles. Què vols dir els clients quan veuen des... després? Perquè clar, una cosa és explicar-ho i després veure's si ho en sí, taula. Sí, pues, eh, són molt agraïts. La veritat és que molta gent eh, que jo... Jo soc... Eh, Residix en tavernes de la Badigna, no? Soc eh, de tavernes. I n'hi ha gent que més escapa, perquè són 20.000 habitants i no conec. I de fet, n'hi havia gent que jo no havia vist o no coneixia, no tenia el plaer de conèixer, i entraven a la cuina a felicitar-me, no? A buscar el cap de cuina per felicitar sobre aquests menús. I bueno, és molt agraït que, que faig és aquest esforç, aquest sobreesforç, uh -huh. d'un menú tan eh, ajustat i que pugues fer aquestes cosetes i damunt ho agraeixen, pues, bueno, és, és gratificant. Ara estem en tema falles, perquè toca així, no? Uh -huh. i aquestes presentacions. Suposo, no sé si després fem comunions, fem bodes... Fem... Sí, nosaltres tenim una època molt important de, de comunions. Uh -huh. eh, de fet, tenim un atractiu molt important, i és que en la terrassa de jardí montem un parc temàtic, per dir-ho d'alguna forma, en hinxables de totes les formes i colors, uh -huh. per als xiquets, en atenció, en animació, en, bueno, eh, després es serveix un xocotet berenar, i en fi, fem una festeta molt xula per als xiquets, perquè els pares puguen disfrutar dins en, Eh, pues en les seues companyies i els xiquets puguen estar en el seu ambient, en l'ambient de, del parc temàtic, que diguem nosaltres. O sigui que una vegada passen falles ja que d'estar preparant les comunions. Sí, sí, sí. Allí. De fet, eh, nosaltres en març ja es comencem la recta eh, de comunions uh -huh. batejos i alguna boda que també s'intercala en fetges de comunions i la veritat és que és una època forta de faena. Què definiries tu que és la cosa que enfrontar tres restaurants i salons vos identifica? Quin és el plat per vostre? Doncs pues jo bueno, destacaria, com el comentava abans, eh, sobretot el tema del còctel. El tema del còctel és... benvinguda, no? És la primera sí. carta de presentació que té la sí, gent que además, va. A més, fija't que nosaltres ho plantegem com que és una, una part eh, molt informal, entre cometes, de la boda, no? Uh -huh. Perquè... Eh, tu quan entres al saló, fas l'entrada, eh, el metre et dona les seues indicacions en el seu protocol pertinent, sí. i tot això ja ho tenim assumit, sí. no? és una cosa que, que està dins de, de lo protocolari. Però el còctel és un moment en el que de desinhibició, no? de, sí. de que la, la, la parella disfruta dels seus convidats, uh -huh. perquè tu saps que estan en una presidència, tenen els seus familiars, tenen els seus amics, eh, però en el còctel no, en el estan en contacte directe sí. amb tots els seus eh, familiars i amics. Entonces, és una forma informal de tallar un poquet, de disfrutar aquest moment i després ja passa la part protocolària, on està el vals, l'entrada i tot el que tu sí. vulguis. Però aquest còctel, que a més el nostre còctel, eh, jo recalque d'ell que, perquè el facis una idea, dura més d'una hora. Uh -huh. Còctel d'una hora eh, okay. i no estan mirant-se les cares, o sea, sigui, atreguem anant, anant traient menjar i beguda i bueno, la gent disfruta, no? Fem molt d'espectacle de cuina, el que diuen eh, tècnicament com show cooking, que són shows de formatge, no? Doncs potser muntem un tallador de pernil en pa de, en pa de vidre eh, pues, tallant el pernil a, de cara al client, com que fem una pues, la, de, més típica, eh, pues, una, un saltejà de goletes en algun muntadito, fem un show de formatges del món espectacular, eh, fent shows de ostres en xampany, obertes eh, al moment. O sigui, ens diferenciem sobretot, si n'hi hauria que recalcar alguna cosa, jo diria que d'això. I després està la, la tematització dels menús. O sigui, si una, a mi ve una nòvia i em diu es que a mi m'agrada molt la combinació de xocolata amb fruta, doncs pues nosaltres li dissenyem un... Per a nosaltres és més fàcil que vinguin a proposar-nos uh -huh. aquest tipus de coses sí. que regir-nos a una llista de plats. Clar. Això és molt avorrit per a persones com jo i el meu equip, no? que Clar. som gent professional i preparat i que estem ahí per a pues, per a satisfer i per a, a vèncer retos de, de a diari, no? de que ens vinga un client i diga no, és que jo vull un postre que duga maracullà i xocolata. Pues perfecte, eh? pues agafar-nos el cap i a, a fer un postre xulo, divertit i, i bo. Víctor, quins projectes té per a este 2016 a Saló La Font? Bé, bueno, doncs pues el Saló, gràcies a Déu, té molts projectes. Eh, Nosaltres, per almenys des, de que, des de que estic jo en el Saló, pues, no hem parat de, de tindre eh, inquietuds. No? De fet, el jardí eh, el vam crear fa dos anys. Tenim la terrassa jardí i ara hem creat el jardí. Estem en perspectives de muntar un altre jardí eh, just en el Saló. Eh, hem creat eh, servici de càtering, molt important. Tenim un catering de mitja alta gamma. I bueno, hi ha tres projectes que, que no puc dir perquè no, no estan solidificats, no? Uh -huh. eh, però n'hi ha molta inquietud, hi ha ganes de fer coses i, a més, perquè estem creixent, no? estem fent coses que no fem antes i estem fent-les bé, per tant, pues, anem a tirar-nos a la piscina. A seguir que siguin 27 anys més i el que resta. Ojalà, no? ojalà. Una manera de, també de... Perquè veieu que la gent està receptiva, els clients, la molt, gent demana aquest tipus de productes. Molt, molt, molt. Eh, antigament, eh, no és que tinguérem una mala imatge del saló, però no era la que és actualment. Uh -huh. No era ser referent, no sí, era de, de la comarca. Per sí, però això més se va contratar a mi i a un altre gran equip eh, de cuina, que la veritat és que tinc un molt bon gran equip de cuina i de sala, i que estic ben respaldat, no?, per a poder treballar, doncs és que tindre ferramentes. Uh -huh. I eh, les perspectives són bones i la imatge de nosaltres en quatre anys ha crescut qualitativament, uh -huh. o sea, era bona, però ara ho és molt més. Ara estem a un nivell molt gran, perquè la, molta gent ha confiat en nosaltres, ha fet bodes, es, hem fet bodes, hem preparat bodes espectaculars, i bueno, la gent està molt agraïda i molt perceptiva en aquest aspecte. Doncs pues, Víctor, esperem que siga així, que cada vegada siguin més les coses, i això és que, veig que no paren d'inventar, <laughs> perquè dins de la cuina sempre n'hi ha que estar creant. Sí, sí i fora també. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a tu. Bé, bueno, i a vostès, anem a fer una xicoteta pausa i tornem de seguida.